Benvinguts al programa 44, darrer d'aquesta temporada. Ja veurem si continuem fent la propera temporada a partir de finals d'agost o setembre. Ja ho informarem a través del fòrum de Pico.cat. Bé, avui és l'últim programa, ara passarem a la previsió meteorològica i al concurs, un programa una miqueta especial. Però volia acabar, doncs, podríem dir, parlant de l'observació meteorològica, que és fonamental. Lògicament és important tenir una base teòrica, tant de física, de geografia, climatologia, però l'observació és fonamental. I mirin, veuen totes aquestes llibretes, hi ha desenes i desenes i desenes, cada llibreta és un mes. Vaig començar a fer observacions com aquesta, veuen la llibreta, ho poso Observatori de Montjuïc, Servicio Meteorológico Nacional, i l'any, això és el juliol, precisament de 1977. Doncs cada llibreta, em fa gràcia compartir-ho amb vostès, doncs cada fulla que veiem, cada dues fulles és un dia, i cada dia està dividit en 4, 1, 2, 3, 4, 5 observacions, la de les 0 de la nit, sempre hora solar, la de les 6 o 7 del matí, la de les 12 del migdia, la de les 18 i altre cop la de les 24 hores, i va fent així la roda, amb dades de pressió, temperatura, humitat, en fi. Ja poden veure que observació, hi ha molta observació aquí, i precisament estava mirant aquesta, la del mes de juliol de 1977, perquè vam tenir un rècord de fred a diverses zones de Catalunya. Trobem el dia 28 de juliol a la ciutat de Barcelona, Observatori de Montjuïc, 56 litres i mig, i veig que hi posa una anotació que diu amb temperatures pròpies d'octubre està descarregant un important temporal de pluja a tot Catalunya i de tempestes, tempesta molt violenta a les 16 hores 30 minuts, màxima 20,8, mínima 15,0, però és que el dia següent veig que poso, ja ni me'n recordava, estem parlant de l'any 1977, temperatures insòlites, nevades generals a tot el Pirineu a cotes altes, màxima a Barcelona 18,1 graus i mínima 15,5, i el dia 30 la mínima va ser de 14 graus, per tant ja podem veure quin mes més insòlit. Bé, ja ho podem veure també, observació diària del cel, dels mapes, conjuminar-ho tot, i això et dona experiència. Va, anem a passar a la previsió, hi ha alguns canvis, som-hi. Doncs bé, anem a la previsió. Vegin, aquest és el mapa previst per demà divendres, en el que veiem l'aproximació d'aquest solc, d'aquesta bossa d'aire notablement freda, una situació poc habitual pel mes de juliol, però amb aquesta llengua d'aire tan càlid, aquí estaria Catalunya, que ens afecta de ple a tots els nivells. Això pot comportar demà temperatures molt elevades, potser a la costa no tant, a les comarques de Girona, si bufa garbinada, pujaran notablement, i potser a última hora del dia ja començarà l'aproximació de la bossa d'aire fred, començarà a provocar algunes tempestes. Mirin el mapa de temperatures a 1.500 metres d'alçada, com entra ja l'aire fred cap a l'oest de la península Ibèrica, i nosaltres amb bosses fins i tot de 25 graus o més, al sud de França, cap a la zona de la Manxa, del sud-est de la península Ibèrica, fins i tot de les Balears, on les temperatures es podrien disparar. A Catalunya molta calor, com dèiem, però potser amb humitat a la costa i compte les comarques de Girona. Si fa garbinada, les temperatures seran molt elevades. Això sí, l'aproximació d'aquell sol provocarà ja algunes primeres tempestes cap a la franja de Ponent, potser puguin penetrar cap a les comarques de Lleida. Dissabte, canvi de xoc de masses d'aire. Vegin com el solc, la bossa d'aire fred, entra pel nord-oest d'Espanya, de la península Ibèrica, també afectant Portugal, amb una notable baixada de temperatures, i aquí estarem a la frontera, a poc anirà envaint-nos aquesta massa d'aire fred. Per tant, núvols que aniran en augment, temps revoltat, xafogós sobretot al matí, i primeres tempestes que a poc aniran guanyant terreny, no seran generals. Vegin la situació per diumenge, aquí tenim el solc, la bossa d'aire fred, veurem que les tempestes podran ser molt fortes a alguns llocs de centre Europa, i atenció perquè entra vent del nord, temperatures de 15 graus sota zero a 5.500 metres d'alçada, i humitat en superfície podran donar, amb aquesta situació en determinat, temperatures cap a baix i tempestes puntualment fortes a algunes comarques. Comparin aquest mapa amb el de demà divendres, si teníem la de 20, entre 20 i 25, ja arribant-nos la de 15 i fins i tot la de 10. Per tant, notable baixada de temperatures, sobretot diumenge, al llarg del dia, especialment per la tarda. Mapa de precipitacions. Haurem d'estar al tanto de les tempestes molt fortes al voltant dels Alps de Suïssa i a veure què passa amb les tempestes del Pirineu de diumenge, comarques de Girona, Barcelona, a la resta difícilment, però compte perquè és una situació poc habitual i tampoc no tenim tanta experiència per precisar-ho.
Dilluns, la bossa d'aire fred s'allunya cap a la zona del nord d'Itàlia, entrada de la tramuntana, ambient agradable, temperatures que baixaran notablement, però això si amb domini del sol, potser a la tarda algun ruixat residual cap al nord-est, i si ens anem a dimecres, quedarà una situació una miqueta estranya, el deixarem així al mapa, la península Ibèrica, perquè es formaria un anticicló potent amb aire molt càlid cap a Escandinàvia. Les perturbacions es veurien obligades potser a viatjar cap al sud, cosa que no és gens habitual per aquestes dates, però no ho sabem, ho deixem així. Acabem amb aquesta imatge de l'Alfons Puertas, tan espectacular, amb aquests raigs anticrepusculars des de l'Observatori Fabra i aquests altocúmuls. I acabem aquí aquesta previsió doncs amb el concurs. Avui, gràcies a la casa darrere, doncs avui sortegem el Skywatch Window 2, concretament aquell aparellet doncs, que es connecta amb un smartphone i que et dona la temperatura, la humitat, la velocitat del vent. I de tots els concursants, que per cert han rebut moltíssimes respostes, 35 han estat encertades. De totes les preguntes que els hi feien, 35 encertades. Aquí tenim el bol amb tots els concursants que l'han encertat, i el que anem a fer és tirar-ho cap a dalt i sortirà el nom del guanyador. En el nostre fòrum també, en el fòrum de Pico.cat, posarem el nom del guanyador i ja direm com ha d'anar a buscar l'aparell o si li enviaran. Ja ho especificarem. Doncs vinga, anem a tirar-les cap a dalt, agafarem un paper i sortirà el nom del guanyador. Va, som-hi! Doncs ja el tenim aquí. El guanyador o guanyadora és Torrella. Torrella, es veu, càmera? Sí, Guerau? Sí, es veu, Guerau? Vale, Torrella. Doncs Torrella, ens posarem en contacte amb tu, felicitats, moltes gràcies a tots els participants i en fi, podràs disposar d'aquest Skywatch, ja ens l'ensenyaràs, que ens hem quedat amb ganes de veure'l. I ja està, ens acomiadem, com veiem som un equip de gent i tenim el Guerau a darrere de la càmera, avui els hi volem presentar. Vine, Guerau, no siguis tímid, digue'ls hola als nostres oients. Vine, com va això? Així, hola Guerau, molt bé, no siguis tímid, va, sí, adeu. Doncs ja està, fins aviat, i això sí, ens acomiadem amb les vostres imatges i música de Mozart, avui 40 principales total, el primer moviment de la sinfonia número 40. A gaudir de les vostres imatges i fins aviat, adeu-siau.